Hola, benvinguts, benvingudes a la plaça, benvinguts a aquesta estrena que és el que no faltin. Això és el primer videopodcast d'educació financera, creiem, de Catalunya. Nosaltres a ONS ens agrada fer les coses per primera vegada i aquí estem, reunides unes quantes persones de la plaça, avui disposats a parlar de diners. D'acord? Estem en directe a la plaça d'11.cat, per tant, si voleu podeu posar preguntes a l'article on esteu veient aquest streaming i si no, ens les podeu enviar per a properes edicions al nostre correu que és continguts@11.cat. Avui tenim gent de públic que venen de Castellbisbal, que venen de Barcelona, que venen de Sabadell i que venen de Tiana. I avui tenim aquí el president d'11 per encetar aquesta sèrie de capítols. James Sen, benvingut. Hola, Toni. Hola a tots. Aquí el funcionament és molt simple. Durant una estoneta en James ens va parlant del tema que s'ha preparat i després obrirem el torn de preguntes a la gent que ens acompanya i a la gent de la plaça, si sorgeixen preguntes. Per tant, James, avui el tema que has triat és una mica curiós, és d'aquests que fa pensar, és maco perquè sempre que tinc una conversa d'aquesta mena amb tu surto una mica del revés perquè són coses molt simples que no m'havia plantejat. Val? I avui me'n recordo que em vas dir Toni, tu ets conscient que els diners són el temps de vida que et queda? I dic, perdona un moment, què vol dir amb això aquest home? Vaig mirar el compte i vaig pensar que em queda molt poc temps de vida. Em faria falta que m'expliquessis una miqueta millor això, perquè la idea és aquesta. Els diners, allò que guanyem, allò que tenim al compte, no és altra cosa que la conversió del nostre temps, del nostre esforç, en capital. Com funciona això? Bueno, primer de tot, el tema l'has escollit tu. Jo sóc un manat i ja saps, quan estàvem parlant et deia, escolta'm, si hem de començar una sèrie d'això, què millor que començar pel diner, no? Que és una cosa que donem tots que sabem de què es tracta, de què va. La realitat és que no és així, sabem molt poc del diner i això ja hem parlat bastament a la plaça. Però també jo crec que, diria també la percepció que tenim de que el diner al final és un element extern a la nostra vida, sí, que el necessitem per fer això, el diner no fa la felicitat, etc., és com una mica erroni, no? Perquè al final jo sempre dic que tots són sistemes, no? Tot el que existeix, al final, són sistemes. Com vivim, com respirem, el diner, l'economia, la geografia, tots són sistemes. I llavors tots els sistemes tenen patrons i a part de patrons també tenen com unes regles de joc, no? I estem acostumats a viure dins del joc sense conèixer les regles del joc, no? Llavors, l'important que volia explicar, que no sé si són 15 minuts, però que puc bàsicament plantejar una conversa, no? Perquè això de fer conferències és una mica és cansat una mica i prefereixo interactuar amb les persones i provocar una mica, no? I el tema del diner i del temps de vida, de fet, és exactament això, perquè al final el diner el que ens permet és un mitjà que tenim per intercanviar béns i serveis amb altres individus, no? Això què vol dir? Des de l'educació, el que mengem, on vivim, quin cotxe conduïm, etc. Els intercanvis aquests es fan amb diners pel mig. Però ningú no es planteja aquests intercanvis abans de que existeixin què és el que succeeix. El que succeeix és que per tenir diners jo he de fer algun esforç. I aquest esforç normalment, i en general, gairebé sense excepció, passa per dedicar-hi temps. Llavors, sigui treballant d'una cosa o una altra per rebre diners a canvi del temps de vida que tinc, que podria estar fent una altra cosa dedicant-li a treballar per rebre diners i amb aquests diners poder seguir visquent, perquè si no, no menjaria, no tindria sostre, etc. Després alguns diran llavors tots som iguals davant dels diners. No, perquè com és un sistema, el sistema el que fa és que el valor d'intercanvi que es fa entre persones, siguin béns o serveis, es determina per
el que es diria el magisteri, no? La capacitat i el retorn que tu pots donar. Per dir un exemple, l'hora que paga de feina d'un cirurgià no és el mateix que d'un dependent, d'un caixer, no és el mateix. Per què? Perquè se suposa que el temps que ha dedicat aquella persona i el servei que dona rendeix té un valor per les persones que el reben més alt i que normalment per poder fer aquest servei has de dedicar més temps d'aprenentatge, és més complexa, hi ha més risc, i llavors aquest temps que tu vas passar 10 anys estudiant medicina més 5, el que digui, per ser un bon cirurgià, resulta que després l'hora aquesta et dona molta maestria i per això l'hora es paga més cara. I per tant, el temps de vida que has dedicat per poder donar aquest servei està compensat en aquell moment quan intercanvies el servei perquè se suposa que li has dedicat realment més temps de vida. El que està fent menys coses se suposa que és que doncs, la seva hora rebrà menys valor per les persones que l'adquiriran. En general, aquest és el principi general. El que sabem, tot això més o menys funcionava quan érem gairebé analògics, diria. No? El fet de que el tema del diner s'hagi introduït paulatinament a l'efecte de l'especulació i ha permès que al final això sigui bastant fals. No? A vegades et trobes gent que no és el mateix realment baixar una mina per treure carbó perquè la gent es pugui escalfar, que te jugues la vida, et jugues la salut, que per dir una cosa, seure davant d'una càmera i fer un vídeo de 10 minuts fent riure la gent. Per donar l'exemple del que seria ser un entertainer, no? un youtuber. Però si compares el valor que es dona per cada hora d'això és descomunalment desproporcionat. Llavors això ja comencen a treure't els símptomes d'un sistema que està trencat perquè ja no es valora com al principi el temps de vida real, bàsic, que la gent ha dedicat per donar un servei, adquirir o inclús també el risc que pot tenir per la seva vida per donar aquest servei. No? Sempre agafo l'exemple dels bombers. No? Dic sempre 11 són bombers. No? Però és que el bomber és una persona que quan tothom surt d'un lloc fugint, ells entren jugant-se la vida. O que és una cosa excepcional. I aquesta gent paguen impostos. És a dir, perquè ens anem a... Una persona que dedica el seu temps a preparar-se per poder ajudar la gent amb el risc de poder-hi perdre la seva, primer, evidentment, no està remunerat com diríem un banquer, però segon, paga impostos. No? Ara estic derivant, però vull dir, com és que la societat, a una persona així, no li dic, escolta'm, és que et devem, fes el que fas i punt. No, solament ha de pagar per poder fer això, perquè al final els impostos no deixen de ser també temps de la nostra vida que hem dedicat a generar que l'Estat, l'organització on vivim, també ens torna a treure per tenir el dret de poder viure. Si ho penses així. El que has anat explicant és una cosa que obre molts debats. Per exemple, respecte als anys 60, la pèrdua de poder adquisitiu de la població ha sigut altíssima. És a dir, abans, diguéssim, amb una persona que treballés de la parella era suficient, ara amb els 2 sous és molt difícil arribar moltes vegades, i el que s'ha produït, per tant, amb aquesta pèrdua de poder adquisitiu és una devaluació absoluta de la valoració del que és el nostre temps. Tu creus que la gent és conscient d'aquest fet? Que ens estan robant el temps, en realitat? No. És a dir, si haguéssim fet una conferència sobre, no sé, qualsevol altre tema d'actualitat, tindríem 350 persones ara aquí escoltant, no? Som 7 o 8, no? No som conscients, per això ho dic, que és com la vida és de te'n va i no te n'adones. Jo no parlo de diners, insisteixo en els diners perquè m'interessi especialment, i sap que realment no és una cosa que m'apassiona, però m'apassiona el fet de que darrere hi ha persones, no? Hi ha esforç, hi ha riscos, i que la injustícia que trobo és aquesta. I has parlat de devaluació, és molt interessant perquè tot això anava més o menys a un ritme, es degradava amb un ritme més o menys sostenible fins que vam
començar a canviar el sistema de com es creen els diners, perquè fins i tot abans el diner per se doncs havies d'anar a picar pedra, no? Havies de treure or o plata o el que sigui. Hem passat paulatinament amb un sistema digitalitzat on a sobre, per el modus, el diner en lloc de ser un bé que té un valor que s'intercanvi, comença a ser deute. El diner realment és una transferència de deute que ens estem passant uns entre altres. I això neix per la forma que es crea el diner, no? Que tenim uns capítols que expliquen molt, molt bé, que recomano a la gent que ho mirin, que sempre ho dic, ja sé que soc pesat. Els teniu en obert a 11 Escola i en acabar us podeu posar a prova a veure si heu adquirit els coneixements necessaris. Fins aquí la falca d'11 Escola, ja disponible a l'apartat Marketplace, serveis d'11.cat. Et torno la piloteta, perquè és que realment, James, amb el que estaves explicant abans, semblava que podríem pensar que els diners es creen amb l'esforç de la gent, i no és veritat. Almenys ara mateix ja no és veritat. O sigui, els diners no els creen els estats, els diners no els crea aquesta persona baixant a la mina a treballar, els diners els creen els bancs, molt sovint la banca privada, i ho fan a través dels préstecs. Si us plau, explica'm com funciona aquest mecanisme, perquè és d'aquelles coses que quan la comprens t'enfades molt. Sí, és que és fins i tot la gent no s'ho creu, però la realitat, la gent es pensa que els diners creen els estats, els bancs centrals, etc. Però en realitat, ara, els diners els creen, el diner és crèdit. Els diners el creen els bancs comercials, és a dir, que trobes al carrer, que tenen certes llicències per fer-ho, que els hi permet, quan tu realment vas a demanar diners al banc, el banc el que fa és que es fa un crèdit a si mateix i te'l posa en el compte de forma digital. Què vol dir això? Que la base amb la qual el banc pot fer això és el que es diu l'apalancament. És a dir, que la regulació li permet al banc, per crear diners, fer-ho amb una base, diguéssim, de diner real, treballat, hores, com podries dir, físic, d'un 10-12%. És a dir, per cada 100 euros, per arrodonir, 100 euros reals que poses al banc se'n pot crear 900 contra aquests 10. Llavors, per això és el que es diu l'apalancament, i això és legal, és com funciona. Llavors, d'aquests 900, tu poses 100 euros, Toni, al banc en crea 900, ve el Xavi i li demana un préstec i el banc de 200 agafa d'aquests 200 que ha creat i li presta al Xavi. I ho crea d'una forma que es diu ex nihilo, perquè ho crea de zero. És un botó, perquè aquest sistema li permet apalancament, li permet crear diners que no s'ha treballat, que és absolutament que surt de l'aire. Però que el Xavi, en canvi, per tenir accés a aquests 200 euros, haurà de passar unes quantes hores per poder-ho tornar i pagar. I quan torni 100 euros d'aquests, després de treballar, aquests 100 tornen a permetre al banc crear uns altres 900 sobre aquests 100. I això és el que fa que es creï una bombolla de diner fictici, no fictici, real, perquè no és frau. Jo podria estar a casa amb una màquina impressora a fer-ho, però acabaria a la presó. Però el banc realment és el que fa, no? Perquè té la potestat de fer això. I això és el que devalua al final el temps dedicat d'un i altres, perquè pel mig hi ha un intermediari que té una capacitat que no és dolenta la idea de base, perquè en principi la creació monetària havia de permetre, injectant-lo a l'economia, crear més productivitat. És a dir, donar-lo a Xavis, a Oriols, a Mercès... James, t'hem perdut un moment. Et anava a dir que... t'hem perdut un segon, James, però t'anava a preguntar... trobo que parles molt malament de la banca i jo crec que segur que aquesta creació de diners ha estat recolzada amb alguna cosa, amb alguna mena de patrimoni, amb alguna mena d'actiu, o que s'inverteix de manera productiva. Dubto molt que això sigui diner creat del no-res per repartir-se'l i invertir-lo en coses que els vinguin bé i generin més diners del no-res novament. Dubto que sigui això. Bueno, és que la banca és que és així. El que passa és que és tan gros que fins i tot gent que fa economia i treballen no saben això. Hi ha gent que treballa en el sistema financer, que fan transaccions, brokers, que no saben això. És que és tan fort com això, perquè la gent no entén com funciona el sistema, però funciona així. Fa
diria, més d'un any que ho tenim publicat i t'asseguro que si no fos la veritat ens haguessin demanat que ho traguéssim, però corrents. És exactament així. Però com, repeteixo, és una funció que es veia necessària per empenyar a engegar l'economia, sempre i quan aquest sistema serveixi per donar oportunitats a gent que produeix realment valor, es compensa més o menys la càmera. El problema és que quan tu agafes aquests diners no li dones a la gent que et demana hipoteques, préstecs per treballar, el que sigui, per engegar els seus negocis, i els jugues en un mercat encara més especulatiu que és la bolsa. O que els utilitzes per per posar diners en coses que són, com per exemple, derivatius, que un dia entrarem, perquè si la gent entengués realment què són els derivatius, també es farien creu. Llavors, hi ha una bombolla especulativa no productiva realment que fa diners sobre el diner, que genera diners sobre el deute. Per això la gent que té molts diners diu no, si jo el meu diner mai el faig servir per comprar una cosa. Si vull comprar una cosa, agafo un deute, però el meu diner, com em rendeix més i el deute em costa menys, segueixo, com que tinc diner, el banc em donarà diners i faig aquesta compra amb els diners nous. I per això pots veure gent com l'Elon Musk que compren a Twitter perquè un dia s'aixequen i diuen, mira, vull canviar-ho. 40 bilions, que són 40.000 milions de dòlars. No hi ha temps de vida per generar això, ni vens tants Tesles, ni envies tants coets a l'espai, no? Però aquests valors que tenen, que a més sobre els quals t'apalanques, que de fet són també bursàtils, et permet aixecar encara més diners amb la banca, que total, com apretant un botó els crea, pot donar-te'ls i tu tornes a injectar-ho en el mateix sistema. Llavors tenim una roda especulativa que acaba fent que la banca i el sistema del diner sigui un sistema extractiu. És a dir, no és un sistema que ajuda a la productivitat, és un sistema que li treu a la majoria de la gent que ha de treballar, que ha de passar hores per transformar hores de la seva vida per transformar aquests diners, doncs li treus per, com diguéssim, jugar-t'ho al casino, perquè ens entenguem, no? Llavors, acabes apobrint i la gent, per això expliquem que des de fa 15-20 anys que les classes mitjanes, que abans, mira, acabaven tenint els cotxes, una casa, la casa de fora, els nens cada vegada... No, ara és al revés. Cada vegada la gent deixa la casa, si té una casa la lloga, no pot comprar un cotxe, ha d'anar en patineta, és a dir, estem anant i es veu, tothom ho veu, tothom té al costat algú o la gent al voltant que veu que no li va bé i posem més hores de vida. Treballem més, estalviem més, però no ens en sortim perquè estem en un sistema que està funcionant d'aquesta manera. I per acabar, perquè ja sé que he obert molts temes, ara ve encara més d'això. És a dir, ara, aquest diner que fins ara més o menys s'havia de, diria jo, es podia compensar d'alguna manera amb algú físic, perquè havies de tenir més o menys un 10%, perquè ens entenguem, d'aquests diners per poder crear amb el crèdit el diner, doncs ara passarem probablement a el que són els CBDC, no? Que és el Central Bank Digital Currency. És això que sent la gent parlar del dòlar digital, del yuan digital, de l'euro digital, i és com si no anés amb ells. Però aquesta versió ja és 100% digital. A part de ser 100% digital, no necessita crear res, és programable. Llavors, et trobes davant la situació de que aquests nous diners que tindrem poden ser condicionats, poden ser, és a dir, fiscalitzats per saber on els has gastat, com els has gastat, poden caducar. Què vol dir? Que a sobre ara, si no ens despertem i comencem a entendre com va el diner i aquest nou diner que haurem de servir, acabarem de ser totalment esclavitzats. Perquè és una bona cosa, perquè la informació viatja més ràpid, necessitem que el diner funcioni més ràpid, ha de ser més tecnològic, tot el que vulguis. Però les regles de joc sobre la creació i com han de funcionar aquests diners són fonamentals per les llibertats. I ningú està parlant. Jo porto parlant del 2017, la gent pensa que estic obsessionat amb això, però és un tema de llibertat fonamental, els CBDCs, i està venint ja. Sí.
Però aquests deuen ser temes que la gent deu conèixer, no? Que es deu treballar a l'escola, que es deu treballar a les universitats, la gent deu tenir una educació financera com cal. O potser no interessa que el gruix de la població tingui els coneixements financers per comprendre tot el que està passant. No interessa, perquè si tingués interès primordial, si des de l'escola ens expliquessin tot això, és que no passaria. És a dir, i la gent tindria la capacitat... El coneixement és poder. I quan la gent té coneixement i s'ajunta, no hi ha res més sòlid i poderós que això. Per tant, per poder controlar, dirigir, ni que sigui per bé a la gent, has de fer que sàpiguen lo just i que et siguis tu la referència de no, aquest m'ho dirà, aquest sap, aquest ho entén, això és molt complicat, vas a firmar una cosa com una hipoteca que has de dedicar 30 anys de la teva vida a pagar i no entens res, però has de confiar en el que entra el notari i aquest t'ho faran, t'ho explicaran. Jo tota la meva vida només m'he trobat amb un notari que expliqués paraula per paraula tot el que s'estava firmant. Fins i tot els del banc estaven estupefactes perquè no havia vist això mai. I mira que he firmat moltíssimes coses. És a dir, i el banc tampoc, el que està allà fent la seva funció, sap lo just, no entra en els detalls. Per tant, al final és una... El mateix que està passant ara amb el CBDC perquè no s'explica. És una cosa que és fonamental a la vida de la gent. És a dir, i si a això li afegeixes, per exemple, que tu fas un esforç, dones els teus diners a un banc perquè te'l guardi, perquè suposa que és més segur allà. Però et diu, sí, t'ho guardaré, et cobraré per guardar-te'ls, però fins a 100.000. I la gent està contenta. A veure, un segon. És a dir, són els meus diners. Però suposa que te'ls estic donant perquè me'ls guardis perquè a casa meva no estan bé i que em faciliti sistemes de pagament. Perfecte. Però si et dono 120.000, només em garanteixes 100.000 i t'he de pagar perquè em guardi fins a 100. És a dir, és tan fort que no entenc com és que la gent ho troba normal. I la gent diu, teniu com es diu, la reserva bancària, no sé com es diu, aquesta de 100.000 euros. El fons de garantia, sí. És maco. El fons de garantia. Clar. És que no és un fons de garantia. Bueno, sí, és un fons de garantia fins a 100.000. Nosaltres, el diner no és nostre i... És maco perquè a més és això que et diuen que te'ls guardaran, però en realitat el banc pot utilitzar aquests diners, fins i tot per les seves pròpies despeses. No passa... per utilitzar-ho per crear més diners a sobre. Clar. És a dir, és que per utilitzar-lo per crear més diners, ex nihilo, prestar-los, guanyar diners sobre aquests diners, i a sobre, si els perds a bolsa, només en tornarà una part. És que és demencial. Bé. Per això no s'explica. Perquè si no, ningú ho acceptaria. Estic convençut que hi ha gent que sentirà aquest podcast i pensarà, bueno, aquest àngel de l'amor, el James, que sempre ve amb els seus problemes, saps? Que veu, això no deu ser així, ens ho deu exagerar. És exactament així i és fins i tot pitjor. Ja, jo t'he de dir que m'agradava molt més quan tu i jo parlàvem de tele i no de diners, perquè des que hem engegat això és una amargura, però clar, està bé descobrir tot això que ens expliques, James, perquè tu deies, fins i tot en el cas que hagis de dirigir la gent, almenys que tinguin els coneixements. Jo trobo que la gent, quan té els coneixements correctes, diguéssim, quan té tota la informació, normalment és capaç de prendre les decisions correctes. Val? Per tant, queda clar que és el que estem intentant a 11. A mi m'ha agradat moltíssim l'explicació, a més, condensada que ens has fet avui, per tant, jo crec que et mereixes aquest aplaudiment i ara ja ens... Ai, l'he tirat baixet. Ai, perdona, l'havia tirat baixet. Estic a primer de tècnic de so encara. I ara, si us sembla, doncs obrim la conversa. Donem joc al Xavi, ja m'ha avisat que volia fer una pregunta. Xavi, endavant, tu mateix. Bé, més que una pregunta, gràcies, Jens, per l'explicació, ha sigut molt interessant, com sempre. Més que una pregunta, un comentari d'una cosa que has dit, no? Una cosa que és veritat, que els bancs creen diners de fum. Està basat en res, això, no? I després se'ls juguen al casino, com has dit. Però penso que no arriba ni a ser això, perquè si jugues al casino i sempre guanyes, realment no te'ls jugues, no? Perquè els bancs, a través de la desregulació o del que sigui, han aconseguit doncs, privatitzar els profits, les ganàncies, i democratitzar les pèrdues.
bàsicament estan fent el mateix que feia el Joe Pesci a Casino, no? Que jugava, si guanyava, cobrava, i si no guanyava també, no? Llavors, potser és un sistema que potser sí que podria arribar a funcionar d'alguna manera, perquè és d'alguna manera necessari crear diners, però potser s'ha anat massa lluny, no?, amb el descontrol que hi ha amb el sistema financer Sí, actual. però això, Javi, és que és el que deia, que és encara pitjor, perquè si comences a rascar trobes coses encara com ara que la que dius, no? A dir, a sobre, quan perden diners hem d'aixecar 60.000 milions aquí a Espanya, la gent, i donar-los perquè segueixin fent això. No estan ni penalitzats ni amb penes de res. I és el temps de vida de la gent que es llença així. I no passa absolutament res. És un tema de llibertats, fonamental, el tema del diner. No és un tema de garrepa, és un tema de llibertats fonamentals. Llavors, això que acabes de dir és a dir, es pot tenir un sistema que funciona. És a dir, les idees a la base no són dolentes, és el servei que en fan, però com es poden canviar aquestes idees? Per lleis. I qui les canvia? Els polítics que votem. I aquests polítics que votem, qui els hi dona els diners? Per tenir els seus partits o fins i tot per governar, perquè els estats demanen diner prestat també a la banca privada. És a dir, llavors, qui mana realment és qui controla el diner. Per això sempre dic, és fonamental que la gent entengui que el diner és, ni que tinguis 10 euros, són teus i on els posis és important. Si el poses en mans d'uns, li dones un poder descomunal que ni tan sols els teus electes podran arribar a controlar, perquè el sistema per si mateix s'acaba podrint. Perquè tothom necessita diners per tot, fins i tot els electes. És a dir, aquesta roda és el que fa el problema tan gros que no... Jo crec que per això ningú no en volen parlar i ningú ho veu, perquè s'ha de replantejar la societat des de baix. I ara l'estan fent amb el CBDC, ho estan fent encara més a favor dels qui el generen, més a favor de qui controlen. Sí, ho controlaran els estats, sí, trauran els bancs comercials que no ho crearan, sí, serà un model que tindrem un compte directe amb el Banc Central, sí, seguiran sent distribuïdors, seguiran guanyant diners sobre això i nosaltres tindrem encara menys poder sobre aquests diners perquè aquesta vegada ni els tindrem físicament. Sobre la creació de deute, James, en els darrers 15 anys a Espanya s'ha quadruplicat el deute públic, no sé si s'ha quadruplicat també la capacitat productiva, ho dubto bastant. És una cosa que ha passat a nivell general, als Estats Units té una situació molt complicada, com bé sabeu. Tot aquest deute s'ha de pagar. Som conscients d'això? La població n'és conscient d'això? No, la gent no és conscient que quan diuen, bueno, farem ajudes, farem ICOs i tal, ara aixecarem més deute, ens donaran 100.000 milions, la gent bravo, perquè pot anar a fer les copes i cobrar el que vol, però això és deute que has de pagar. El deute de l'Estat no existeix, és el deute de les persones. El deute que aixeca l'Estat és contra les persones i l'aixecaran i el recuperaran via impostos o via menys serveis que donaran a tu, als teus pares o als teus fills o els seus cosins, però això ho pagues tu. Llavors, si el que gestiona et sembla una bona solució que segueixi demanant prestat amb nom teu per cobrir la seva mala gestió, és que també és un sistema també demencial, però la gent no ho veu així. Mira el curt plaç. Llavors, és 3/4 de lo mateix. Tots els sistemes són molt senzills si els mires tal com són. No cal ser catedràtic de res, és simplement, sempre dic, saber comptar, llegir i tenir sentit comú. Una mica d'informació, tothom és capaç de veure si una cosa s'aguanta o és una mica dodgy, no? Com es diria en anglès, no? Una mica rara. Per comprendre el funcionament d'aquests mecanismes, tornem a recomanar la sèrie El diner, capítol 9, m'has fet pensar, la democràcia representativa és realment democràcia o no? Què passa? Us ho recomanem molt intensament. Teniu alguna pregunta més? Oriol, Mercè? Digues. Home, sí, jo és que... O sigui, el problema del James és que et porta a un nivell de profunditat mental bastant gran. Clar, a mi el que em diu és... O sigui, el que explica és que el sistema et porta perversament a endeutar-te
i per ser lliure no has de caure en el deute. O sigui, aquell que no té deute és lliure, llavors pot decidir el que ell vol. I això és un exercici que, o sigui, per mi és la clau de volta del nostre model, també. O sigui, dir, nois, i abans, clar, el sistema també et porta a un consum massiu, l'obsolescència programada, o sigui, caus, diguéssim, en necessitats que no necessites. I ara, Clar. home, és que... Clar, per això l'economia està basada en creixement perpetu. Per això, no, hem d'incrementar el GDP. Per què? Perquè si no segueixes tirant la màquina endavant i s'atura i la gent no agafa crèdit, cau el sistema. Perquè com que al final no és productiu, arriba un moment que cau, llavors s'ha de seguir creixent, que és mentida. És una falsedat. És a dir, no sé, s'explica a les facultats, no sé qui ho ha teoritzat això, però no s'aguanta matemàticament, és fals. És que és fals. No, però no només no s'aguanta matemàticament, sinó que et porta al trinxament del planeta. Total. Perquè necessites també més recursos, més liti, més tot. Clar, arriba un moment que tot és finit. Sí. I sí, més temps de vida, i llavors ara estic veient que estan donant, avui mirava a la tele, que no miro mai, però per casualitat estava fora, i he vist que estaven parlant de l'opció, ja estan venent la gent que s'han de jubilar progressivament fins als 70 i pico anys. És a dir, és més temps de vida que he de dedicar per poder pagar la festa amb la qual no estic ni convidat. Hòstia, ho ha vist a venir i que ha fotut el camp abans, eh? Escolta, en tinc 35, aquí em faran jugar fins als 70, no pot ser. Però sí, és a dir, tot està dirigit, el diner és el centre de tot. Si s'entén com funciona i s'entén perquè és tan fonamental, la gent no és tan manipulable. Per això no s'explica. És que és clar, perquè quan ho expliques sembla mentida. És tan evident, no veig a ningú aquí que digui bueno, no, és que no, perquè és que és així, no s'aguanta. Però el necessitem. L'únic que hem de fer-ho d'una manera de que funcioni per tothom. I s'ha de revisar tot. Per això estan parlant del New Normal, no, del Reset, del Gran Reset, no? que és una conferència que de fet faré d'aquí 2 dies, no? que és superinteressant. Vila Urània, Centre Cívic Vila Urània de Barcelona, a tocar de la Via Augusta, aquest proper dijous a les 7, crec que és, James, Fintech Talk, per parlar d'aquest tema, del gran reinici, si ens vols... Aquest tema també, sí, donarà molt de sí, jo crec, perquè obre debat, perquè al final és molt curt explicar tot el que s'ha d'explicar sobre això, però si podem despertar la curiositat, ja es veurà, però el gran reset aquest que se'ns presenta, és la nova economia, etc., també parteix del cor d'això, és el CBDC, és el Central Bank Digital Currency, és la clau de tot. Llavors, tornarem a construir una societat cap endavant basant-se, i sobretot el diner, com funciona, qui el controla, com es fa, com s'emet, és un tema fonamental de llibertats. La gent ha de despertar ja. Creus que la gent acceptarà les CBDC, tenint en compte que existeixen les criptomonedes amb el blockchain que ho pot validar la comunitat, saps, que poden ser una alternativa real, no?, al diner creat, diguéssim, i controlat i regulat pels estats i els bancs? No tinc cap dubte que la gent ho acceptarà de seguida. Mira, les criptos són noves, és un bebè i té els seus errors, etc. Però la tecnologia per darrere és la clau, perquè hem de passar a sistemes més segurs. El món, al ser molt més digitalitzat, la seguretat, la ciberseguretat és un tema, és un eix fonamental també de llibertat. No ens n'adonem de l'exposició que tenim i sobretot quan toca els diners. Per tant, el tema de criptografia, que permet donar més seguretat i altres coses, és fonamental, que al final d'això es tracta les blockchains i les criptos. Però el tema de que la gent ho acceptarà no, és que en tinc zero dubte. Pensa que per fer un reset, com li diuen, i ara ho diuen obertament, és el World Forum, has d'aturar una cosa. Tu no pots fer un reset si no atures. Per tant, per resetejar l'economia l'has d'aturar. Què ha passat des del... Com s'ha aturat l'economia? Amb el Covid s'ha aturat l'economia. És a dir, les condicions per poder fer un reset ja s'han donat fa 2 anys. I la gent no és conscient d'això. I les conseqüències que veiem, l'inflació i tot això que ve, tota aquesta bola,
és el reset que està passant i la gent pensa que estem en una pel·lícula. This is real. Llavors, ara, en un any i mig, 2, cauran la segona part fonamental d'això, que és el sistema monetari, com ha de funcionar. Un cop tens aquestes dues coses fetes, la gent està tan endeutada que quan caigui tot, perquè caurà tard o d'hora, perquè aquest ritme no es pot aguantar, no creixem, hi ha inflació, etc. Què passa? Quan et diguin què vols, els 10.000 euros que tens al banc que ja no hi són, o 10.000 euros digital amb aquesta tarja que pots comprar el mateix i fins i tot dono 2.000 de bonus, què farà la gent? Corrents anirà fent. No hi ha cap dubte que es farà. Per això és important fiscalitzar les bases sobre les quals es crearà aquests CBDCs. És un tema de llibertat. És fonamental, això. Va més enllà de 11, de Catalunya, de tal. És un tema planetari. I la gent ha de despertar d'una vegada i ficar-se amb aquest tema. Digues. Això, si et ve donat des del govern, hauràs d'acceptar-ho, no pots sortir d'aquí. Per això, bueno, però el govern qui el crea? Qui és el govern? Sí, clar, nosaltres. Bueno, però és que, esclar, qui ens llavors hauràs d'acceptar-ho si vols jugar. Sí, però les condicions per també, tot el que s'obren quan hi ha situacions així són oportunitats. És a dir, tenim l'oportunitat, quan s'està creant un nou sistema, de crear nous sistemes, també, nosaltres, la gent. Si despertem i ens associem, el que estem fent, per exemple, on està basat en mutualisme, no? Que sempre diem, no? És a dir, no és ni socialisme ni capitalisme, que al final és la gestió de l'escaig. Nosaltres volem gestionar l'abundància. Llavors, per fer-ho s'ha de fer en comunitat. Si ens juntem 5, 10, 35 o 100.000 i decidim que farem comerç entre nosaltres, els serveis i productes els intercanviem entre nosaltres. Això ens dona molta més llibertat de cara a acceptar o no el que el govern decideixi o no. Perquè si tinc un or i tinc tomàquet i tu ets metge, i podem aguantar bastant de temps així. Ja no et dic si són 2 milions de persones, és a dir, no cal ser 1.000 milions de persones, però la capacitat de generar sistemes s'ha fet sempre. L'únic que ara cada vegada tenim menys accés a la informació vital per poder crear aquestes estructures que puguin crear criptomonedes que ens intercanviem. Agafes un poble i crees una criptomoneda i tothom l'accepta, aquí t'és igual, l'estadi ja pot dir missa. Si tu allà pots comprar pa en el supermercat, etc., i crees una bolsa conjunta amb la que amb aquesta pots anar a comprar els béns que necessites fora del sistema, això sí, jugant, però tens una interfàs, que és el cap de la comunitat, però la comunitat està darrere. És molt més difícil manegar-la, perquè la força que tindrà serà diferent. Per tenir seguros, per comprar cotxes, pel que sigui. Bé, en James... No hi ha forma útil de resistir i de ser lliure que en comunitat. La comunitat és la que garanteix a l'individu les seves llibertats. La gent ha d'entendre això. Ara, abans i sempre. És així. Sigui la que sigui, no parlo d'11, però junts és quan tens més capacitat de ser lliure. Sembla mentira, però és així. Absolutament cert, i en James acaba de fer-nos un spoiler revelant-nos el roadmap de producte de 11 dels propers 2 anys. Una salutació a la banca tradicional, tota la gent que ens està veient ara mateix. Benvinguts, us hi podeu apuntar si voleu. No sé si teniu alguna pregunta més per en James o us expliquem ja qui serà la propera convidada, perquè va molt lligat amb el que ens està dient en James. Us estic posant el carmelet. Última pregunta d'algú de vosaltres? 3, 2, 1... Vale, perfecte. James, parlaves abans de criptografia i el proper 22 de novembre tenim aquí una experta en criptografia, que és la Susana Rodríguez Urgel. Presenta'ns-la una miqueta, tu, sisplau. És complicat presentar-la perquè és una dona amb un currículum excepcional, és una capacitat, més que currículum, la seva capacitat de gestionar grans equips, d'innovar. Susana és una de les persones que està a la base de la transformació, diguéssim, comercial digital de Telefònica. Estic parlant de 10-15 anys enrere.
ha portat tots els negocis, el salt de Telefònica cap al negoci i el comerç digital, l'ha dirigit, creat, innovat ella mateixa. Sempre ha anat per davant, és una experta en màrqueting, és una experta i ara és una experta, perquè com sempre va pel davant, en temes de criptomonedes, de criptografia, dona conferències, té una espècie de think tank que també dirigeix a Madrid. És a dir, és amiga, ens coneixem de fa molts anys, vam treballar junts, de fet ens vam conèixer treballant junts perquè jo tenia un projecte amb Telefònica i vaig veure el que feia allà. I és brillant perquè simplement és també, no és una conferència convencional. La Susana no et dirà el que vol sentir, t'explicarà les coses com són, et provocarà i està oberta al debat i és molt, molt intel·ligent. Jo crec que val la pena ser-hi perquè s'aprendrà amb ella. Doncs el proper 22 de novembre, aquí en directe a la plaça, com estem fent avui, hi haurà un Que no faltin amb la Susana Rodríguez Urgel per parlar de criptoeconomia, igual que avui hem parlat dels diners amb el James i de com transformem el nostre esforç en capital. Si voleu participar com han fet el Xavi, l'Oriol, la Mercè, l'Alfredo o el Jordi, podeu escriure un correu a continguts@onze.cat i aleshores aquí us atendrem, us donarem l'enllaç perquè participeu i ens trobarem aquí per poder fer preguntes a la Susana. Mercè, t'he de dir una cosa, la Susana és de Madrid, val? Per tant, aquesta vegada això ho farem en castellà, no t'enfadis, d'acord? Anem a buscar el coneixement allà on es trobi. De moment ens limitarem al... Et diré un secret. Digues. En castellà no faig falta i en català sí. Ostres, està bé saber-ho. Bueno, sort que això és oral. Cap problema. Doncs ja ho sabeu, proper dia 22, aquí, que no faltin, parlem de diners, vosaltres pregunteu el que vulgueu. Gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí, acomiadem l'streaming, aviat tindreu la versió definitiva muntada a la plaça. Que vagi molt bé.